sigut una experiència molt bèstia, així de clar, perquè a més som un equip de govern nou, sense experiència a govern, i ha sigut una situació en què mai haguéssim pensat que ens hi podríem trobar. I haver de gestionar aquest dia a dia amb canvis continus, canvis en les mesures que també et venen des d'administracions superiors i que a vegades en determinats municipis o en determinades característiques dels municipis no s'acaben d'entendre. Ha significat pels ajuntaments una despesa extraordinària nouvinguda, que no teníem prevista i que sobretot contestava això, no? Atendre aquesta emergència en el nostre municipi molt centrada en les activitats, ja siguin autònoms, empreses o botigues, comerç, hostaleria, i després les famílies, és a dir, que nosaltres vam voler atendre des del primer dia a les famílies. Pel que fa al 2020, hem tingut una retallada d'ingressos d'uns 300.000 euros i la majoria per aquests serveis que et deia que s'han hagut de tancar en alguns moments de la pandèmia. Sobretot s'han vist afectades les escoles municipals, l'escola Bressol, l'escola de música, tota la zona esportiva, la piscina a l'estiu, el gimnàs. Nosaltres teníem una premissa, és allò que no s'utilitzés no es podia cobrar, és a dir, des de terrasses de bars fins a serveis que estàvem donant des de l'Ajuntament. Si això, a més, li sumem una quantia de partides que venen que no tens pressupostades i que, per tant, has de fer mans i mànigues per poder-les treure, això posa les finances en una situació límit. El tercer trimestre del curs, els nens i nenes van haver d'anar cap a casa i es plantejaven una educació mitjançant noves tecnologies. Vam veure clarament que teníem moltes famílies que a casa no teníem aquests mitjans, i en aquest sentit el nostre Ajuntament va obrir una convocatòria on es va adquirir més de 500 ordinadors, i també una altra cosa, vam haver de fer uns convenis per tal de que aquesta adquisició fos a través de botigues del nostre municipi. Drames familiars, qüestions d'ocupació, gent en ERTOs, gent sense feina, negocis que costa molt que tirin endavant, evidentment, i la pròpia administració per tot el que hem estat comentant, no? Per la davallada d'ingressos i per l'increment de despeses que no estaven previstes, però a més també el mateix dia a dia, aquesta capacitat d'adaptació que hem hagut de tenir, que hem hagut de demostrar per poder mantenir al màxim els serveis que estem donant ja en el nostre dia a dia, però en aquesta situació de pandèmia. Jo el que intento és treure'n un aprenentatge, una experiència, i com et deia, no s'ha acabat, aquest any tampoc sabem com serà, esperem que millor, però que tot ens serveixi d'aprenentatge i que puguem millorar a l'hora de prendre decisions, perquè ja hem tingut una experiència, lamentablement no la que voldríem, però que ens serveixi per aprendre'n i fer-ho el millor possible, i sobretot ser més previsors.